400. No puedo más. Barris de Can Fanga. Això pot sorprendre't o no, però avui he vingut a les escales més llargues de Barcelona. 175 metres de longitud i un desnivell de 80 metres. A Google no diu quants esglaons té i per això estem aquí. 1, 2 i 3. 6, 7, 15, 16... No es veu ni al final. Aquest és el periodisme que ens agrada. 2 minuts i mig en arribar. El bo és que en aquest primer tram tens una vista espectacular a la torre de Collserola. 65, 66, 67, 68... Faré una paradeta aquí a la piscina i quan tornis a baixar... Quedem aquí, no? I 4, 5, 400. No puedo más. 6, 27, 28... 29. No. 5 minuts i mig a un ritme normalet. 429 esglaons i mig. Vale, o sigui, després de tota la pujada i de tot l'esforç, hi ha una bona recompensa, que és això. Estic intentant veure els carrers de l'Eixample. Vilamarí, Entença... Comenta quina pot ser. La nostra propera aventura. No puc més.